personalment, amb l'equip, arribem a l'Ajuntament i veiem aquesta situació de descontrol, de barra lliure, de com havien anat evolucionant precisament les llicències, pensem doncs, quins són els instruments que tenim sobre de la taula per intentar reconduir aquesta situació, per reequilibrar precisament la pressió en determinats territoris de la ciutat, i plantegem la proposta de crear una eina, que és un pla especial, que és el PEUAT, que el que vol és redistribuir això i redefinir precisament que en determinats territoris doncs, no hi caben més allotjaments turístics. No? Evidentment la gent després es pot moure per aquí, però com a mínim garantim que en determinades hores, en determinats moments, això doncs, es despressioni, no? O es descongestioni, i també aconseguim que la implementació de nous allotjaments turístics no acabin substituint o alterant encara més la presència de comerç de proximitat, no? De carrers atapeïts que no faciliten doncs, el moure's, la vida, etc. No? Hi ha, per exemple, els veïns de la Barceloneta això ho expressen amb molta contundència. Volem el nostre barri amb comerç de proximitat, volem que els autobusos no estiguin només utilitzats per turistes. Doncs el fet d'on ubiques els allotjaments turístics genera que això pugui ser no? Es pot generar d'una manera diferent. I aquesta és la vocació del PEUAT, un pla que analitza la ciutat entenent els seus teixits urbans com coses no hermètiques, sinó coses vives que es van transformant, però que hem de garantir una identitat dels nostres barris. No? El poble de Sant Andreu vol continuar sent el poble de Sant Andreu, o Gràcia, la vila de Gràcia. No? Per tant, hem d'entendre aquesta lògica, aquesta identitat de territori, i preservar-la de determinades lògiques especulatives, no? O immobiliàries que tenen, que volen transformar. Teníem un exemple molt clar, no? Per exemple, a la Cruïlla, Passeig de Gràcia, amb Diagonal, hi havia una proposta específica de fer un hotel de 100 metres d'alçada. És a dir, no es tractava només de fer un hotel, sinó de fer una aberració urbanística a nivell d'un edifici que carregava o que distorsionava el que és la trama històrica de la Vila de Gràcia, que és planta baixa més 4, no planta baixa més 50. No? Per tant, aquesta era per nosaltres un element fonamental, i això es feia amb connivència amb el públic, perquè si no, no es podia fer, no? Traslladant edificabilitat d'altres zones. Per tant, totes aquestes operacions nosaltres les replantegem, i a més definim una mirada per primera vegada de tota la ciutat de Barcelona per tal de planificar, per tal de pensar com volem que siguin els nostres barris i de preservar aquesta vida en els barris, no? Que tu puguis dormir i viure en el teu barri. No pot ser que avui hi hagi barris a la ciutat on dormin més turistes que persones, veïns, no? Clar, és com, és incomprensible. Per tant, anem a redistribuir-ho i anem a tornar, sobretot, a posar en el centre el dret a l'habitatge, perquè molts d'aquests allotjaments van a la contra d'aquest dret a l'habitatge. No? Ens ha passat amb els pisos turístics, però també passa amb els hotels. Molts hotelers compren edificis sencers i els transformen en un hotel. Per tant, avui Barcelona té una emergència habitacional de primer ordre, no només de gent que no pot pagar la seva hipoteca, que fins ara era un problema, ara és molta gent que no pot seguir pagant el seu lloguer. Per tant, hem d'intentar no només crear habitatge públic i de lloguer, sinó generar també unes regles del joc diferent en l'entorn del mercat privat perquè es posin més pisos a lloguer dels veïns i veïnes, no? O edificis sencers, preservar-los a l'habitatge. I això és el que fa el PEUAT, preservar el dret a l'habitatge, preservar el dret a un espai públic sense col·lapse, preservar que els barris continuïn sent barris on viuen veïns i que són compatibles amb turisme, però amb un equilibri i amb unes regles del joc clares per tothom. Es un tema muy interesante. De hecho, volviendo atrás, creo uno de los primeros artículos que escribí se llamaba justamente Barcelona, utopía hotelera. En el sentido que en aquella época consideré que Barcelona era, sobre todo, ciudad bella, el lugar perfecto para hacer negocios, porque todo era permitido, no había ninguna regulación, estoy hablando de hace muchos años, cuando todavía el problema no estaba bajo los focos de los medios de comunicación y del debate ciudadano. A ver, el turismo es yo creo que el problema, el turismo no es ni una utopía ni una distopía. Puede ser una actividad económica que puede hacer beneficios y efectos colaterales como cualquier otra actividad económica. El problema es el turismo de masa sin regulación, que es lo que hemos vivido hasta ahora.
Tiene muchos beneficios. Yo soy un beneficio de este, del turismo de Barcelona, que me ha permitido venir a vivir aquí, y también hay muchísimos ciudadanos y ciudadanas de la ciudad de Barcelona que están viviendo en otras ciudades, que han conocido porque han hecho turismo en estas ciudades. El problema es cuando el turismo afecta la vida cotidiana de las personas, y en este momento es muy difícil defender que no haya consecuencias negativas sobre la vida, sobre el aumento de los precios, no solo de la vivienda, pero también de los comercios. Vale, pues el decreixement turístic és una mica el concepte en què ens basem des de l'Assemblea de Barris com a proposta alternativa al monocultiu turístic que estem vivint. Partint de la diagnosi que fem de saturació, d'haver sobrepassat els límits que la ciutat de manera més o menys sana pot suportar, per exemple, defugim els discursos de turisme de qualitat i coses per l'estil que es fan servir molt sovint, per una banda perquè tenen una olor classista bastant difícil d'acceptar, però per altra banda també perquè per molt que el turisme que vingués fos aquell que desitja la gent que fa servir el terme turisme de qualitat, és a dir, imaginem que la Rambla demà, en comptes d'estar plena com està avui en dia d'un turisme variat i de tot tipus, estigués ple de parelles de 60 anys alemanyes. Ens costaria igualment creuar la Rambla i ens donaria les mateixes poques ganes passejar per la Rambla. És un exemple molt tonto, però el problema que tenim no és de qualitat, és de quantitat. Tenim un volum de turisme i unes conseqüències directes derivades que fan molt i molt difícil, i cada vegada més difícil, la vida quotidiana i, no diguem ja, comunitària. Per tant, el que entenem és que, a més, amb la dependència que aquest monocultiu suposa per a la ciutat, el que s'ha de fer és desenvolupar altres sectors econòmics, com deia abans, més justos social i ambientalment, i començar a desplaçar el pes de l'economia del sector turístic cap a altres sectors. Diem de creixement turístic com podem dir desturistització de l'economia. La qüestió és que tota l'economia de la ciutat s'està especialitzant en un sector, que sempre és perillós dependre d'un mateix sector, i que a més aquest sector en concret és molt perjudicial a nivell socioambiental. Hi ha una analogia que feia molt bé la Marina Garcés en una xerrada al CCCB fa uns anys, que comparava la indústria turística amb les indústries extractives de mineria i petroli. I pot semblar una analogia molt pillada pels pèls, però no ho és pas, i està molt ben argumentat com hi ha diferents dinàmiques, d'alguna manera, viciades des de l'individualisme fins a la corrupció, que es donen al voltant de la indústria minera, i el tipus de circuits econòmics amb els mateixos vicis que es donen al voltant de la indústria turística. A veure, jo crec que aquí Barcelona no és monocultiu, afortunadament. És a dir, no som com algun municipi o com alguna comunitat autònoma, per exemple, a La Rioja. Escolti, no. I si tu mires el percentatge que et pot implicar, 12 o 13, i si ja està, vull dir, per tant, tens moltes activitats. Sí que és veritat que hem mutat l'economia de la ciutat d'una ciutat industrial a una ciutat de serveis, això sí, però en aquesta ciutat de serveis tens un món com és l'educació, tens un món com és els serveis financers o de consultoria, tens un món la salut, és a dir, el món dels servicis s'ha anat obrint molt més. Per tant, turisme és un, però no és una... Que han canviat de ser una ciutat industrial, sí. Però això ja ho sabem bastant fa molts anys. L'exemple més curiós l'estem tinguent en aquest famós sector de l'automòbil, que en l'últim saló de l'automòbil ja l'estem mutant cap a un nou vehicle. Per tant, que Barcelona ha transformat la seva indústria, sí. Bueno, és que jo no sé si això és bo o dolent, que dintre d'aquest nou món de serveis hi ha un, repeteixo, un
que és el que podien dir l'oci, el lleure, l'entertainment, la cultura, sí, però Londres abans era una ciutat industrial i ara no ho és. París també, per tant, les ciutats canvien la pell. El mateix Passeig de Gràcia fa 30 anys eren bancs. No sé si hi ha molts ara. Per tant, en aquest sentit, jo crec que hem de mirar les evolucions de les ciutats i com van mutant, com va acabant el territori. Barcelona, com a guió, Catalunya, com a guió, la seva àrea metropolitana, ha mutat la seva pell. I afortunadament jo crec que no tenim monocultius en res. El turisme avui també rep és l'ase de tots els cops. I rep, se li atribueix al turisme com a concepte, de nou, aquell concepte que comença a ser bastant un continent buit, també és veritat, vull dir, aquí tothom hi posa el que vol. Estem parlant d'un malestar que té molt més a veure amb la ciutat que amb l'activitat turística. O, si vols, amb els efectes del turisme a la ciutat. Però les solucions de tot això segurament no passen per una política turística, que també, sens dubte, però de pensar com gestionem aquesta ciutat turística. Perquè al final la gent està, doncs això, amb tot el tema de per exemple, la massificació a l'espai públic, o la pressió al mercat immobiliari, tot el tema de les condicions de treball. Hi ha temes que se'ls està atribuint al turisme, segurament amb raó, però que la solució no passa per una gestió del turisme, sinó per una gestió d'una ciutat més justa, per una gestió d'una redistribució econòmica a tots els nivells molt més gran, etc. Hay muchas maneras, de todas formas, también te digo que de 12 a 25 millones no se va a poder crecer, básicamente porque ya se ha aprobado el PEUAT, y el PEUAT es un documento donde ordena el turismo, las plazas turísticas en Barcelona, y hay moratoria de hoteles, moratoria de licencias, con lo cual no se va a poder crecer hasta unos supuestos 25 millones de visitantes. No, nosotros creemos que tiene que haber, que se tiene que regular de alguna manera. Por eso nosotros, como un acto de buena fe, pedimos en el momento en que nacimos como asociación que queríamos una regulación, porque creemos que tiene que haber una regulación. Entonces, ¿dónde están los límites? Pues no soy yo quien tiene que decir dónde están los límites. Para eso ya está el ayuntamiento y está la marca Barcelona para decir hasta qué límite de turismo tiene capacidad nuestra ciudad para asumir. Ahora, yo, si me preguntas a mí, yo no estoy a favor del decrecimiento, porque es que es algo que es inviable y porque es algo que, además de inviable, o sea, no estarías respetando el libre mercado. Tampoco se... ¿Sabes lo que te quiero decir? La veritat és que es parla molt de normatitzar la ciutat i jo diria que, més que normatitzar, la ciutat s'ha de reordenar, s'ha de regular. O sigui, normatitzar és fiscalitzar, per mi, i fiscalitzar en una ciutat sempre és un mal assumpte. Regular és establir unes regles de joc que, evidentment, les hem de complir, perquè tota ciutat ha de tenir unes regles de joc mínimes. Aleshores, jo sempre contraposo el normativa regulació, no? O sigui, jo crec que són dos termes molt, molt, molt diferents i que hem de tenir molt en compte el moment de governar, de gestionar, que és la normativa fiscalitza, normalment, fiscalitzar algú que no, que prohibeix, que això no sé, prohibeix, sempre va prohibint. Regular no fiscalitza, sinó que deixa que les coses vagin, però amb unes regles de joc. I això és molt diferent. Jo crec que en aquest moment estem en aquest moment d'intentar trobar aquestes regles de joc sense prohibir tanta, perquè hi ha molta prohibició, hi ha molta fiscalització, i no sé si això és el que realment necessita la ciutat per ordenar-la. A part de que, dit això, jo crec que la ciutat ha d'haver bastant caos, i perquè si no, bueno, si la ciutat no té caos és una cosa tan depurada que millor marxar en el camp i llavors allà potser sí que trobarem la natura, que és la cosa més caòtica també del món, però que és un altre caos. Però el caos urbà
ha d'existir. No traiem el caos urbà perquè no és una ciutat, digue-li una altra cosa. Però sobretot, jo segueixo pensant que la fiscalització és molt dolenta per a la ciutat i hem de trobar regles de joc, que són tot l'ús laics que vulgueu, però també compromet a l'Ajuntament que aquestes regles del joc es compleixin. I per tant, l'Ajuntament ha de tenir el seu paper de compliment de regles de joc. Però sense aquesta cosa que sembla que tot estigui prohibit, o sigui, la prohibició jo crec que al fons és una falta de governança, de saber governar. Quan no saps governar, prohibeixes. Quan pots governar d'una manera més laxa i més àgil, regules unes regles del joc que no són prohibit, que no són de prohibició. És que això en urbanisme ho tenim molt clar, no? O sigui, dinamitzar versus fiscalitzar, regular versus normatitzar. O sigui, això és jo crec que toca tant els aspectes de diguem, purament urbanístics, de construcció de la ciutat, com dels aspectes d'usos que es porten a cap a la ciutat. I per tant, jo amb això tinc molt clar que el turisme l'hem de regular, però fiscalitzar, allò, treure terrasses, prohibir que hi hagin més o menys cadires a les terrasses, jo diria que no resol el problema. El problema és un problema perifèric de gent que ve a ensenyar les seves dots artístiques, entre cometes, en els que estan sentats a les terrasses, o gent que utilitza malament l'espai públic. Això, prohibir això, jo crec que al final no lograrem mai que desapareixi el problema. I en canvi, penso que establint regles del joc que realment es puguin complir, que puguin complir-se, perquè clar, si comencem a posar regles del joc que no es poden complir, perquè sempre toquen algú que no està content, regles de joc que es puguin complir amb tota la fluïdesa del món, a mi em farà efecte que tindrem una bona convivència entre el turisme, entre la gent que ve de fora i els que habitem a la ciutat. Jo crec que al principi també com que es va crear a nivell d'alguns sectors, no? O a nivell mediàtic, era aquesta idea de que regulant el turisme o fent el PEUAT caurien les 7 plagues d'Egipte, Barcelona s'enfonsaria, no? Vindria el tsunami, Godzilla, així. I d'alguna manera s'ha anat construint un consens social, crec que també amb el gremi i amb els sectors econòmics en relació amb el turisme, de que cal un lideratge públic, que cal regular, no? Això crec, evidentment pot haver discrepàncies, però crec que ara és un consens social. Llavors, hi ha aquesta part de dir, bueno, doncs potser tenia sentit i potser no havíem de tenir tanta por perquè allò que es plantejava no acabava sent, no és aquesta apocalipsi que ens imaginaven.